I ens ho diu la història d'un vell poble que habitava un monstre famós. Diuen que treia foc per les orelles, per la boca, per el nas i pels queixals. És el Mon-Mon, un monstre de Banyoles, que ve venint, que menjava persones. Oi tant, és el Mon-Mon, un monstre de Banyoles, una perdia sense fer terra bastant. Escolteu que xulo. Tenia tanta gana que es minxava es poble tres en tres, i els cavallers que almenys volien lluita se'ls minxava com si no costara res. És el Mon-Mon, un monstre de Banyoles, que ve de ment, que menjava persones. Oi tant, és el Mon-Mon, un monstre de Banyoles, una perdida sense fer terra bastant. Disfruteu un poquet de la música. Com volem de tota la comarca, tracte amb gràcia amb el valencià, donant-li cols, pataques i albergines per a que el monstre es tornés vegetarià. I és el Mon-Mon, un monstre de Banyoles, que no, ja no menja persones. Ai no, és el Mon-Mon, un monstre de Banyoles, que ara s'ha tornat vegetarià. Moltes gràcies!